Bona tarda. Avui és un dia especial perquè és el llibre, perdó. És el dia en què presentem un llibre, el dels 100 anys de l'avenç, que és fruit del treball d'en Jordi Udina i d'en Joan Puiggrós, que penso que els coneixeu força bé tots. I dic que és un llibre, que és un dia especial i un llibre especial perquè, entre altres coses, normalment quan una entitat celebra el seu centenari, com han fet els del poble del costat, a Sant Just, doncs treuen també un llibre commemoratiu d'aquesta efemèride. Nosaltres hem trigat una miqueta més. Som espluguins, som cargolins, ja sabeu de que, bé, doncs que anem a poc a poc, amb una mica de retard, però finalment doncs, ha sortit aquest llibre, que serà força interessant. Per tant, l'efemèride ens ha fet, li hem volgut donar el màxim relleu possible i per això qui vam convidar és en Pep Morella, Pep, si us plau, puja, que és el president de la Federació d'Ateneus de Catalunya. Bona tarda. No, per un president d'una federació d'Ateneus, el que li agrada és anar als Ateneus i sobretot amb actes de celebració i actes importants com pot ser la celebració d'un centenari més allargat. Lo important és arribar, lo important és fer-ho, encara que sigui doncs, amb temps de retard, perquè a més el temps de retard també ja sabem quin ha estat el motiu, però lo important és aconseguir i que s'hagi fet aquest llibre. Per endavant, doncs, la felicitació a l'equip directiu que ha capitanejat per aquí, pel president, doncs tira endavant l'entitat, tira endavant el seu dia a dia. També, naturalment, la felicitació als escriptors, als autors que han tirat endavant aquest projecte i com es podrà llegir, com ells doncs, podran explicar, els Ateneus que són unes organitzacions nascudes al final del segle XIX i que a dia d'avui segueixen sent encara vigents. Per què? Doncs perquè la societat civil, que són qui tiren endavant els projectes, no es porteu engany, no són els que estan a la casa consistorial, no sé si està l'alcalde, no? Ah. Val. Pensat i pam, ja hem posat a la... No. Som la societat civil la que tira endavant els projectes i que tira endavant el país. I com aquesta entitat nascuda doncs, d'un donatiu doncs, d'una persona que creia doncs, en la cultura i va voler doncs, que aquí hi hagués aquest edifici que a dia d'avui perdura i a dia d'avui perdura pel fet aquest perquè sempre hi ha gent que tira del carro. I el que us deia, entitats, els Ateneus, unes organitzacions nascudes a final del segle XIX que a dia d'avui segueixen sent vigent perquè ens hem anat actualitzant, com us hem anat actualitzant vosaltres, a la mida que la societat va avançant. Som entitats encara avui doncs, fins i tot més interessants i més importants, sobretot després d'una època que hem viscut, una època tancada i una època doncs, que tot funciona molt d'individualitats. Un Ateneu és un espai de sociabilització, és un espai on ens trobem, on hi ha una conversa i on en tirem endavant projectes comuns. Un Ateneu, com és l'Avenç, és una entitat doncs, on decidim què fem. Els orígens de la democràcia neixen també en els Ateneus. Decidim com ho fem i sobretot ens arremanguem i ho fem, que aquesta és la part important. Aprenem organitzant-nos i aprenem a tirar endavant grans projectes. Els Ateneus van ser els primers espais on hi va haver una biblioteca, on van començar les escoles, moltes escoles de molts pobles, varen néixer els Ateneus. Per què? Doncs perquè la societat civil d'aquell moment veia que els de la casa consistorial no donaven tots els serveis que la societat civil necessitava i van dir, què fan falta escoles? Doncs vinga, som-hi. Com ho fem? Com ho tirem endavant? Què fa falta? Doncs teatres perquè el jovent doncs, pugui doncs, aprendre altres coses. El teatre català ha nascut de grups de teatre amateur. Ara molts grans actors, moltes grans companyies, com ara doncs, la Cubana, va néixer de dos Ateneus doncs, de Sitges. És a dir, la cultura de base, aquest sotabosc
que som la societat civil, aquest sotabosc cultural tan important i tan necessari com edificis com l'Avenç, que fan que després puguem tenir, perquè com a país ens interessa tenir un teatre nacional, ens interessa tenir un auditori, ens interessa tenir aquests grans equipaments, però sense menysprear i sense deixar de tenir aquests petits espais, petits grans espais que hi ha a tot el país. L'Avenç forma part d'una xarxa de 181 ateneus, en aquest moment federats dintre la Federació d'Ateneus, és a dir, no esteu sols en aquest país, 181 ateneus, doncs, que estan des de Cadaqués a la Sénia fins a Vilaller o fins al Pirineu. És a dir, que cobrim, som aquesta territorialitat que ara tant parlen els polítics, és que hem de fer les coses de territorialitat. Naturalment, la societat civil ja al final del segle XIX ja ho va començar a fer-ho, a portar la cultura de proximitat, a fer fàcil i accessible la cultura i les activitats. Ara sí, ara doncs, bueno, fa uns anys ens vam començar a inventar els centres cívics, però els centres cívics, doncs bé, ens ho donen tot organitzat. No, vull dir, el valor on està aquí, amb entitats com la vostra, on us arremangueu, on treballeu, on discutiu, on us enfadeu, però tot sempre amb una finalitat comuna, tirar endavant un projecte. No m'allargaré més, vull dir, perquè aquí els importants són aquests senyors, que són els que han fet... Han sigut capaços de recopilar 100 anys en un llibre, i ja és difícil, ja és difícil, és a dir, jo penso doncs, que bueno, teniu tela per poder fer doncs, un segon volum o més espai, heu sabut recopilar un gran fons doncs, de fotografies, també doncs, els primers estatuts, tinc entès doncs, que també hi són, és a dir, és molt important per poder tirar endavant, per poder que aquestes entitats siguem a capdavanteres i seguim mirant al futur, no hem d'oblidar en cap moment la història. No ens hem de repenjar tampoc amb la història, però la història no la podem perdre, no la podem oblidar. Tota aquesta gent que ha treballat per tirar endavant aquest projecte no els podem oblidar ni podem oblidar d'on venim. D'acord? Doncs res més. Moltes felicitats per aquests primers 100 anys, moltes felicitats pel llibre i us encoratjo a fer ja el segon volum. Moltes gràcies. Bé, ara ja estic una miqueta més serè. En Pep Morella m'ha fet recordar que he sigut descortès, no he saludat a les autoritats, als regidors i regidores que estan presents a la sala, així com a tots els socis i socis i a la gent que ens ha volgut acompanyar. Sense més preàmbuls, jo crec que val la pena donar la paraula, doncs, tal com deia en Pep, tant en Joan com en Jordi, que han elaborat el llibre, i en el doctor Tarragó, que d'alguna manera ens introduirà. Malgrat tot, jo no vull deixar de fer el primer spot, perquè aquest llibre doncs, sabeu que s'ha de vendre, que l'heu de comprar, no us en escapareu de comprar-lo, però si també ha trigat aquests 16 anys en fer-se és perquè el treball meticulós de recerca, de documentació, de buidar hemeroteques, els que teniu una mica de memòria i que ja sou una miqueta més grans que jo, recordareu que l'any 69 això es va cremar, i quan es va cremar això vol dir que es va cremar tota la documentació que existia aquí a l'Avenç. Per tant, la feina que s'ha hagut de fer de recopilar informació, de recopilar documentació, de recopilar tot el que està condensat en aquestes 299 pàgines del llibre, ha sigut una feinada immensa, que segurament bé mereixen aquests 100 anys de dedicació. Sense més preàmbuls, tot per vosaltres. Bona tarda. Vull donar les gràcies a l'Avenç i als autors del llibre perquè m'hagin donat l'oportunitat de dirigir-me a vostès i dir unes paraules. El president de la Federació d'Ateneus parlava de l'educació que començava als Ateneus i que acabava a la universitat. És el que jo avui represento aquí. I volia començar precisament per aquí. El 12 de juliol de 1936, fixin-se en la data, 12 de juliol de 1936, aquí a Esplugues, el professor Jaume Serra Unter va participar en unes jornades en defensa i en promoció de la llengua catalana.
Jaume Serra Húnter era catedràtic de filosofia de la Universitat de Barcelona, havia estat degà de la facultat, rector de la universitat, i amb la crida que va fer el president Macià a que participessin i que s'incorporessin a la gestió pública personalitats del món acadèmic, del món de la societat civil, ell es va incorporar a fer un servei polític i va arribar a ser vicepresident del Parlament de Catalunya. El 12 de juliol de 1936, el degà de la facultat, catedràtic de la universitat, estava a Esplugues en un acte promogut per l'Avenç defensant la llengua catalana. Jaume Serra Húnter s'havia compromès al servei públic, es va haver d'exiliar, va ser represaliat, va ser jutjat, va ser condemnat en absència, li van perdre tot el seu patrimoni i va morir a Mèxic el 1943. El seu llegat acadèmic a la universitat, a la meva universitat, en la que jo sóc catedràtic, en la que sóc degà de la Facultat de Filosofia, el seu llegat va ser destruït. Queden 4 papers mal comptats. La seva memòria arraconada. Quan va morir, un professor jove que havia estat deixeble seu, quan va acabar la classe, en castellà, evidentment, no podia ser d'una altra manera, es va dirigir en català a un petit grup d'alumnes que es va quedar fora de classe. I els va dir, en català, un fet insòlit, que el seu mestre havia mort. I els va recordar qui era Jaume Serra Húnter, perquè l'any 43 ja ningú no se'n recordava d'ell. Jaume Serra Húnter, amb uns pocs més, amb el suport dels estudiants de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, que ara farà el 90 aniversari de la seva fundació, havia aconseguit que el català entrés a la universitat, que fos llengua acadèmica, que Pompeu Fabra fos professor a la universitat, secretari també del patronat. L'acte d'Esplugues, el 36, formava part de tota una sèrie d'actes per defensar la llengua catalana i estava en aquesta línia de fer normal i viure amb normalitat en la llengua pròpia. Ja sabem que no es pot viure amb normalitat en un país que és captiu. Per què comento això de fa tants anys, i que ens sona estrany? Perquè a portes de Sant Jordi encara hem de defensar el català dels que el voldrien totalment subordinat? Jo ho comento aquí a Esplugues, al fil del llibre de Joan Maria Puiggròs, d'en Jordi Udina, al fil del llibre d'en Jordi Udina i Joan Maria Puiggròs. Jaume Serra Húnter entenia, i aquí em va molt bé el que ha dit el president de la Federació d'Ateneus, entenia que la universitat era del poble, era per al poble i era amb el poble. Per això s'ha pogut dir d'ell, de Serra Húnter, que les seves millors intervencions les feien als Ateneus, a les associacions obreres, als centres culturals, més que a les classes a la universitat. Era en aquests llocs on donava el millor de si. Els que hem anat estudiant la seva figura hem anat descobrint que es va dedicar moltíssimes hores i els seus millors esforços a aquesta universitat popular que són centres com l'Avenç. Jaume Serra Húnter apareix a les pàgines d'aquest llibre. Jo vaig descobrir aquest acte perquè vaig tenir el goig, i suposo que és per això que m'han convidat aquí, a participar, a veure com el llibre es feia. A veure com el llibre es feia. I vaig poder compartir estones amb els seus autors i vaig descobrir aquest acte d'en Serra que jo no coneixia. Era un acte entre tants, però era especialment significatiu recordar-lo, em sembla, avui. El servei de Jaume Serra Húnter, que anava en la línia del servei d'aquestes entitats, és un servei que es realitza de moltes maneres i que molts de vostès realitzen de moltes maneres i que els autors del llibre realitzen de moltes maneres. Amb espècies, amb hores, amb esforços, amb diners, amb intel·ligència, amb amor i dedicació, amb tensions i també amb polèmiques, amb lluites, amb enfrontaments aquí dins. Per què tot això? Per què aquesta vida tan intensa? Doncs per a fer una ciutat millor. Per a fer del lloc on vivim i del lloc particular on vivim un lloc millor. És per on cal començar. Si no comencem per això, hem d'arreglar el món per arreglar el nostre. Arreglem el nostre i després ja veurem si encara ens queden forces per fer més. Què volien fer? Volien fer una ciutat millor. Perquè si no es té cura de la ciutat empitjora.
Si se'n té cura de la ciutat millora. Cal justificar això que estic dient? Pot anar cap aquí, pot anar cap allà, pot tenir un sentit, en pot tenir un altre, però sense compromís cívic, sense compromís ciutadà, sense compromís social, no hi ha democràcia, no hi ha justícia, no hi ha igualtat, però tampoc no hi ha diferències, les diferències que enriqueixen. I cada un d'aquests centres, i l'Avenç en concret, és diferent, i és en això que ens fa més rics a tots. Els autors del llibre responen a aquest perfil de servei a la societat i de servei a la comunitat, des de la bonomia i el rigor, des de la passió i la raó, des del compromís seriós i germànic, el bon humor, i de fa molts i molts anys han dedicat molts esforços a l'Avenç, a moltes altres activitats, han dedicat molt de temps al que és comunitari. Jo no sóc ningú per parlar del que ells han fet tots aquests anys, vostès ho saben molt més bé que jo i m'ho podrien explicar. El que jo sé, el que jo sé és que altra vegada han fet un servei. No passa res. Em sento de mi més bé, veritat? Doncs fixin-se en el que jo dic i no en aquest soroll de fons. Altra vegada deia, el que jo sé és que ells han fet altra vegada un servei. Un servei a la memòria del passat, per recordar-nos de moltes i moltes coses que caiguen en l'oblit i que s'havien volgut oblidar, que s'havien esforçat perquè s'oblidessin. Han fet un servei a la memòria del passat, han fet un servei a la realitat del present, perquè això no ho fan amb un sentit, amb un mer sentit antiquari, per a conservar una cosa que ja no es fa servir. Això ho fan perquè l'Avenç, avui, fa un servei. El present d'avui fa un servei. És una realitat a la que ells donen servei. I també fan servei i han volgut fer un servei al futur de l'entitat. Amb el que tot això demostra, entre moltes altres virtuts i potser algun defecte, que vostès, torno a dir, coneixen més bé que jo, el que demostra és la seva enorme generositat. El llibre, i ja he d'anar acabant perquè m'han donat un temps precís i vull acomodar-me, el llibre té molts valors, té molts valors. Alguns ja han estat apuntats. Té un fons documental extraordinari. Té un fons documental extraordinari pel que fa al servei d'aquesta entitat i pel que fa al servei d'aquesta ciutat i pel que fa al servei de la nostra història. Perquè s'ha recuperat molt de material que estava absolutament dispers perquè el que era l'arxiu propi s'havia perdut. S'havia perdut o s'havia llançat a la paperera, com el llibre explica, en alguns casos. La documentació, el fons documental escrit és extraordinari, però el fons documental gràfic, i això vull fer insistència, el que és tota la part gràfica de fotografies i d'imatges, és preciós. I a més s'ha tingut la cura, molta cura, en què fos ben reproduït, en què les imatges es poguessin veure i gaudir. És un plaer poder contemplar totes aquestes imatges i l'esforç, no només documental, d'haver-les recollit, que això ja és un mèrit. Té un altre mèrit, que aquest fons històric, l'escrit i el gràfic, està interpretat documentalment. S'ha fet l'esforç per saber qui és qui en cada una de les fotografies, per saber qui fa què en cada una de les escenes que es retraten. I això no estava escrit a les fotografies, no estava en els documents. Això s'ha hagut d'anar reproduint des del despatx oficial que té en el bar de l'entitat, ha pogut anar enfilant i descobrint documents i anar trobant coses per a fer tot un recorregut. Tot això s'ha hagut d'endreçar, tot això s'ha hagut d'acumular, perquè hi ha una visió de fons, i aquest és el tercer valor del llibre que ara voldria destacar. Hi ha una visió de l'Avenç. Els autors van recollir l'Avenç en un moment, el van viure, en van tenir una visió, un projecte, van treballar per ell. Però també tenien i tenen una visió de la ciutat, una visió d'Esplugues, i tenen una visió de Catalunya, una visió del nostre país que té a veure amb l'educació, amb la formació, amb la germanor i amb la humanitat. En aquesta Universitat del Poble
que, com comentava, poden trobar la fotografia de l'acte on havia de participar Jaume Serra Unter. Moltes gràcies. Jo us presento unes imatges, una mica per fer dentetes, que diem, del que veureu en el llibre. I bueno, una mica per animar una mica això. Com va començar la idea? Doncs va començar amb el 2006, amb el centenari, quan amb l'Antoni Llames, aquí us poso el primer logo de l'avenç, fixeu-vos que va amb S. I aquest és l'últim que vam fer pel centenari. Bé, doncs, amb Antoni Llames, que va voler fer una exposició, jo li vaig dir, home, podríem fer com un fascicle per regalar als socis, perquè tothom, tots els socis sàpiguen d'on venim i què som, perquè és curiós que aquesta entitat cada 30 anys ha rebut un sotrac, i un sotrac important. O sigui, del 1906 al 36 esclata la guerra. La CNT incauta el local, ho incauta tot, i quan torna a recuperar-ho a l'any 39 no hi havia res, ni papers, ni diners, ni res. Del 39 que es recupera al 69, el gran incendi que destrueix també tota la documentació que es guardava sota l'escenari, que és el lloc on comença el foc. En fi, sembla que cada 30 anys tenim un sotrac. Bé, li dic en el Llames, doncs posem-s'hi i tal, i ell aconsegueix fer l'exposició, però amb coses que els socis li deixaven i tal. I jo començo amb l'Avantguàrdia. Començo a mirar, a buscar coses, i efectivament, després us explicaré el perquè de la veu d'un poble estar amb la lletra de l'Avantguàrdia, si us hi fixeu. I és perquè, sort de l'Avantguàrdia, vaig poder reconstruir els primers 30 anys, perquè l'Avantguàrdia fins a l'any 36 explicava fins i tot qui havia nascut, qui havia mort, qui d'Esplugues, eh? Explicava tot, qui es casava, qui, en fi. I bé, començo a trobar, doncs, funcions teatrals en la societat l'Avenç al setembre del 1907. I començo a engrescar-me i sort d'això, trobo que les reunions generals de la Junta també sortien a l'Avantguàrdia. Qui era el president, qui era el tesorer, tot. I això cada vegada m'engrescava més. I el més difícil va ser l'època de Cambrilles, que l'Avenç es va fundar en allà, en un celler que família Brilles va deixar amb en Pau Pujol, i que era això d'aquí era el teatre. En el llibre veureu curiosament que el teatre estava al revés de com està ara. Si tu entres i hi ha l'escenari al fons, doncs abans era al revés, entraves pel cafè i l'escenari estava aquí, aquesta banda d'aquí, al revés. Bé, tot això ho explica en una carta que surt al llibre, en Pere Malaret, ja ho explica ell. Us aniré fent salts una mica cronològicament, però de vivències, anècdotes, coses viscudes per l'entitat, com és la visita d'Àngel Guimarà a l'any 1920. A veure, aquesta persona d'aquí, que ningú m'identificava, resulta que ha resultat ser en Andreu Amat Parera, que era de la Junta, i evidentment estava amb en Pau Pujol, i a part era el director de l'Orfeó, aleshores. Després, el Maricel, el 1920, ha trobat una carta de Pau Pujol que comenta amb el senyor Tintorer, comenta que si donem el paper a aquesta, aquella que no me'n refio, l'altra que no se'l sabrà, vull dir, el 1920 ja estaven
liats amb el Mariscal. Després, el 52, també hi ha un programa, el llibre de l'any 52, la van tornar a fer. Una de les coses que vaig disfrutar més, doncs, és que en veure aquestes fotografies d'aquest terra de gres que va donar en Pau Pujol, com sabeu, de la Rajoleta, va donar per fer el terra de la Sala de Vall, i vaig dir, caram, vaig augmentar les fotografies i vaig veure que eren uns rajoletes així, petites, sisavades, i vaig dir, doncs això s'ha de reconstruir perquè jo l'havia escombrat moltes vegades abans de fer teatre. I me'n recordava inclús dels colors que tenia. Això és una de les satisfaccions més grans que tinc d'haver recuperat. Fixeu-vos aquí, aquest és el terra i també el sostre. També es parla del sostre que el va decorar Pere Cadena. Eren uns plafons que a l'estiu pujaven i per allà refrigerava la sala. I a l'hivern es tancava per la calefacció. Tots amb una bombilleta al mig, amb una flor al voltant decorada per en Pere Cadena. I anar descobrint coses, com això que va venir la companyia l'any 27 de Maria Vila i en Pius Daví. Potser no sabreu molta gent, són personatges cèlebres del teatre que després ja sortiran. Després, el tema del grup excursionista Germanó. Basant-me en el llibre que va fer en Joan sobre el grup excursionista, també cada vegada anava descobrint més connexions aquí amb l'Avenç. Tantes que vaig descobrir que el meu pare havia tocat aquí amb la seva orquestrina i el meu tio Paco, concretament l'any 31, orquestrina té Five Boys, això ho vaig descobrir així. Tenia una fotografia per casa i després un dels socis em passa aquest programa i va anar lligant caps. El tercet Benega, a vegades era tercet, a vegades era quartet, perquè tocaven sota la pantalla del cine, i en el qual a vegades tocava el meu pare o el meu tio, per això a vegades eren tres, a vegades eren quatre, el tercet Benega. Bé, anar descobrint coses, com per exemple que les actrius del teatre venien del teatre Novetats, Marta Cazorla, Elvira Jofré, Carme Roldán. Una cosa molt curiosa és el logo del centre a l'any 32, que era fantàstic. Després aquest, puc dir que el vaig dissenyar jo, recuperant l'escut però canviant la corona, si ho veieu. Una altra curiositat, que s'ha de llegir la lletra petita, i és que en Josep Maria de Sagarra va venir a la tarda a la representació de la corona d'espines. I, escolteu, això, cada dia, cada trobes una cosa nova i cada dia dius, bueno, no s'acaba mai, ja estàs immers ja en aquesta. L'any 36, la CNT incauta l'Avenç, i com deia abans, i es perd tot, tot. L'any 40 ve l'Enric Borràs a fer el Gran Galeoto, tot això. Després, les actrius que passaven per aquí, i els actors, doncs, principalment les actrius no eren d'aquí, perquè ensejar de 10 a 12 de la nit no era fàcil, i venien professionals, però venien dos dies i l'assaig general i prou. L'Emília Baró, l'Enric Borràs, la Maria Morera, la Maria Vila, la Glòria Roig, l'Estanis González, la Pilar Montejo, la Mercè Broquetes, l'Esperança. Esperança i Estanis eren una parella, perquè aquí sempre, després de cada obra, hi havia un fi de festa, era obligatori. La gent que venia al teatre a les 4 sortia a les 9, no podia ser que d'una hora i mitja estiguessin llestos. Hi havia, el fi de festa, si no venia algú de fora, el feien els mateixos de l'Acadèmia de Declamació. I després vaig trobar
tota la gent d'aquí, del poble, en Gaspar Batllori, Bartomeu Font, Paquita Malaret, Vicenç Bonet, en Joan Vallès, que no vivia aquí però que treballava aquí a l'Orodonal i entre cada dia treballava aquí i a la nit assajava aquí, doncs va, podem considerar que era d'aquí. Bartomeu Ventura, en Josep Canut Raig, àlies el Papet Guardià, en Pau Fàbregas, que ara en Pau Fàbregas va ser el meu, la meva primera actuació al teatre va ser amb l'Hereu i la Forastera, d'ajudant del jutge, i el jutge era el Pau Fàbregas. I fixeu-vos que llavors jo només deia, el jutge té raó, ja està. El jutge té raó, però jo 2 mesos aquí ensejant, de 10 a 12 de la nit, i amb aquest home, clar, vam tenir moltes xerrades i una anècdota que us explicaré molt curiosa, és que ell sempre deia, em vaig anar a fer un carnet i diu, com se llama vostè? Diu, Pau Fàbrega Casas. Fàbrega Sinesa. I li posen, Pau Fàbrega Sinesa. El meu sogre, Jaume Bonet, que era el Guaperes de l'època, era sempre la parella de Glòria Roig. Enric Flavià, la Francesca Cortés, de Sant Just, però que venia sempre aquí, en Jordi Castells, després ja de la meva època, l'Helena Alfonso, Núria Gil i Núria Gran, Dolors Busquets, que va ser locutora a Ràdio Barcelona i després de Catalunya Ràdio, Pepita Malaret i Paquita Ferrandis. Bé, això és perquè veieu la gent que va passar per aquí. Aquesta és la meva primera actuació, l'Hereu i la Forastera. Valia més el tratjo que el que deia i que el temps que vaig emplear em dir el jutge té raó. Aquest també sóc jo, però quan em vaig retirar. Vaig veure que tenia que posar paperets sota el telèfon a dintre la revista i a darrere el decorat vaig dir això s'ha acabat. No podia seguir. Bé, una altra anècdota, que em vaig caure d'aquí dalt, de dalt del taló, engreixant-lo un dia, aquest era el taló, i sóc jo quan tenia 12 anys, però bé, aquest era el taló perquè el veieu, que això devia pesar 2.000 quilos, jo aquí dalt amb una escala, enfilat, engreixant això, se'm trenca la corda, i avall que va dalt de tot de l'escala, a la punta de tot, una escala de fusta que va quedar feta a miques, i sort del meu cunyat, Ramon, que estava baix i em va entomar. Si no, no sé per què no em vaig trencar un fèmur o alguna cosa. L'alçada és considerable, eh? Fixeu-vos que 3 persones una sobre l'altra, l'alçada era considerable. La conxa, l'apuntador, això molts no ho coneixeu, però aquí es veu la conxa, el braç de l'apuntador, i treballàvem així. Jo us he de dir, ara que ho puc dir, havia fet obres sense saber-me el paper, només escoltar l'apuntador. Això era la sala gran, però quan vam venir aquí, ja us explicaré que no hi cabia el forat per l'apuntador, no hi cabia. Després també teníem un apuntador que, com que s'anava per sota l'escenari, s'anava al bar i el tercer acte volíem començar i no hi era. Perquè de dalt, de dintre, el vèiem per la cortina. I no hi era, i bueno, i tocant un timbre i tal, i llavors arribava, el tercer acte es posava a riure, vinga a riure, i bueno, i anar esperant que et digués el paper, i una anècdota, però curiosa. El senyor es deia Aguado. Això és el dia que per primera vegada va cantar en Joan Manel Serrat aquí a l'Avenç, el dia que vam fer un homenatge al Vicenç Bonet Cortada, que és aquest. I bueno, aquesta fotografia ningú sabia qui l'havia fet, encara no ho sabem ara, perquè el nostre fotògraf que feia el teatre no la va fer, i amb en Fermí Puig, en una exposició que va muntar a l'Art Santa Mònica, em va dir, tu saps on és aquesta foto? Dic, home, jo et portaré tota la col·lecció d'aquest decorat,
d'aquesta tauleta, que és aquesta, i això era aquí, aquell dia jo era amb ell a l'escenari. Una altra anècdota. I el gran desastre. Aquesta és la boca a l'escenari, des d'aquí dalt és on vaig caure, aquesta és la barra del taló. Bueno, 26 de gener del 69, altra vegada, feia 30 anys, d'un altre desastre. Després, aquí, el meu amic Miguel Fernando Ruiz de Villalobos, que tinc l'honor de que estigui aquí amb nosaltres, hem estat 42 anys fent el cineclub aquí, en aquesta sala. Molts records, que ara no anomenaré perquè m'estic passant. La ràdio, l'any 81, quan amb el meu cunyat, el meu germà, posem en marxa, aquesta vaig descobrir també que era la segona ràdio, perquè a l'any 57 ja n'hi havia hagut una i ara n'hi torna a haver una altra, o sigui que és una entitat de ràdios. Aquí, quan es va recuperar la sala i tal, aquesta era la Conxa a l'Apuntador, petita, el pobre estava ajupit, després no es podia aixecar, vam tenir que deixar de fer servir l'apuntador i ja fa temps que es fa amb tres punts a cada banda. Ja acabo, amb el Toni Llames vam posar nom a la sala Pau Pujol, que és aquella d'allà dalt, que és aquesta, el dia que va venir la neta, la Carme Serra Pujol, que és la neta del van venir a la inauguració. I aquesta la sala Joan Brilles, que s'ha recuperat la placa que es havia perdut, i la podeu veure aquí fora. I una altra gran satisfacció i feina que va portar és fer reconstruir l'arbre genealògic dels Pujol. O sigui, vaig començar a fer doncs tota la descendència i aquí baix trobo la Carme Serra Pujol, que és aquella senyora que va venir. I, en fi, fins aquí no vull allargar-me més, però sí unes paraules que dius que ha estat un plaer doncs treballar amb el Joan en la confecció d'aquest llibre. Hi ha hagut, hi ha, i va haver, i hi haurà molt bona química, com la dels temps de l'equip a 70. La mateixa, 50 anys després, hem tornat a fer equip. I aquesta vegada jo diria que és l'equip A22. I això han estat 13 anys d'investigació i documentació i 3 anys per materialitzar aquest projecte que en aquests moments us deixem a les vostres mans. Una gran experiència. Bé, se sent, sí. Jo voldria ser breu perquè després sembla ser que s'oferirà al públic, si voleu fer alguna pregunta, intentarem contestar-la, informar-vos del que creieu convenient. Però hauria, en primer lloc, que utilitzar la meva aportació ara al micròfon per agrair, fer els agraïments a diverses persones. Una d'elles és el president de l'Avenç, que ens ha donat tot el suport possible per fer aquest llibre i hem estat sempre recolzats per ell. Després també, avui, president de l'Associació d'Ateneus de Catalunya, m'agrada que es doni també suport en quant a reconèixer una tasca nostra que ha sigut realment molt feixuga. Després també hem d'esmentar entitats diverses que, encara que no s'hagin significat amb tasques concretes, però sí que ens han donat molta moral per tirar endavant el projecte, com són, per exemple, doncs el grup d'estudis d'Esplugues, els Amics de la Música, l'Associació de Veïns del Centre i d'altres més. Aquests mereixen el meu agraïment, el nostre agraïment.
També he d'agrair la presentació del doctor Montserrat, amb el qual ens uneix una antiga amistat i que sempre em resulta interessant, sempre dius coses noves que jo no sabia, però en fi, enhorabona. També vull agrair en especial la col·laboració de l'amic Jordi Udina. Ell se m'ha passat al davant dient-me no sé què, que ha sigut un plaer treballar amb mi. Bueno, jo diria que és ell el que es mereix tot el mèrit, tot el reconeixement d'haver fet el llibre, perquè és una formigueta que ha recollit una quantitat enorme de fotografies, de programes, i també s'ha basquejat per trobar-la i recollir-la d'altres cases. Ha sigut un company generós, un treballador, sobretot en moments difícils en què se t'esborra tot el que escrius a l'ordinador, doncs ell, que també agafava les seves enrabiades, ha sabut treballar amb aquest tema. Per tant, si no hagués sigut per ell, no haguéssim pogut fer aquest llibre. Jo m'he limitat només a fer un text per acompanyar les fotografies d'ell i les informacions que ha donat. Aquestes són els tres agraïments que volia fer. Ell porta 56 anys com a soci de l'Avenç. Jo porto 54. Això ja és fidelitat a l'Avenç. I per què som fidelitats a l'Avenç? Perquè ara us vull explicar el què. En el segle XIX, la població de Catalunya estava realment ofegada per la pressió de l'Estat espanyol com a colònia conquerida i encara dura, i el que va fer l'Estat espanyol va ser aixafar el que va poder la llengua, els costums, les normes. Podem aportar una biblioteca sencera de disposicions i ordres que van interpretar tots els directius, tots els gent militar i tots els governadors que va poder enviar des del Felip V a Catalunya per tal de fer perdre la personalitat. Això què significa? Que el poble s'anava convertint en una entitat somorta, una entitat que no tenia ni cap mena de força, cap mena de personalitat. Però del mateix interior, de la mateixa essència de la catalanitat que latia en el cor de cada català, va haver una reacció al segle XIX. Al segle XIX, penseu que ja fa 200 anys que estem rebent patacades, encara duren, de l'Estat espanyol, i hi ha una reacció popular. El poble diu, escolta, tenim una música, tenim una poesia, tenim unes ganes immenses de fer coses, de manifestar-nos tal com som, no tal com són a Madrid o a Castella, no, tal com és Catalunya. I aquí neix precisament la gran manifestació de la Renaixença. Aquí hauria d'esmentar un gran filòsof, que era Llorenç i Barba, del segle XIX, que va dir una cosa essencial. Cada poble té una manera de pensar i de sentir. I la nostra manera de pensar i de sentir és la nostra catalanitat, que s'expressa amb els cants, amb les manifestacions, amb les festivitats, amb tot el que fem. Això agradi o no agradi al centralisme madrileny. Perdoneu que parli així, però és que jo també estic molt cansat del tema. També esment de l'obra que us recomano, de l'obra Ateneus, Cultura i Llibertat, que està fet per en Ramon Armabat i Xavier Ferrer, presentada per la Federació d'Ateneus de Catalunya de l'any 2015. És un estudi molt ben fet que explica l'evolució precisament del poble i que fa que al segle XIX hi hagi un naixement d'entitats i orfeons i grups i tota mena d'ateneus i centres socials, entre ells l'Avenç. Això no seria possible si no hagués una mentalitat benefactora per part de la gent de capacitat burgesa, de qualitat burgesa. És a dir, que tenen uns diners que poden aplicar per al bé de la societat. Aquí teníem el Pau Pujol. Jo conec famílies, i algunes de prop, que no se'n van preocupar mai del bé del poble, que se'n fotia un pepino
si havia de pujar o no pujar el poble, si havien de respectar les cançons i els balls i els costums, és a dir, si s'havia de conrear o no la catalanitat, fer que el poble visqués com a poble català, tal com Déu ens ha fet, no tal com volen que siguem. I això és necessari que hi hagi gent que, tenint les esquenes cobertes econòmicament, digui, escolta, va, som-hi, anem a fer això d'un centre. I aquí és quan es crea l'Avenç. L'Avenç no va ser un grup de gent que li agradava jugar al dominó, que també n'hi havia, però sinó de gent, va, anem a cantar, anem a trobar-nos, anem a parlar el que sigui. I això també tenia una lectura eminentment política. Aquí, en la història de l'Avenç, Pau Pujol és el number one, que es diu en anglès modern, però és el que origina tot. Aquí està en el llibre, està tot explicat i se li ha de donar doncs, el benefici de l'agraïment perquè va ser un home lliurat a l'Avenç, lliurat al poble, lliurat a Catalunya. Aquí tot va anar més o menys, no vam tenir com a únic problema la guerra civil, la 36-39, van haver dictadures ferotges i que aquí anàvem canviant les llibretes o la propaganda, traient l'estrella o posant-la segons com anaven les coses de tipus polític. Però, de fet, la gran entitat que fa un canvi previ a la República, a l'Avenç, és el grup Excursionista Germanor. No és per fer propaganda d'un llibre anterior meu, però allà s'explica el que va passar, que d'una entitat que li agradava molt de jugar al dominó i a les cartes, va sortir un jovent, uns 200 jovent en una població que hi havia unes 1.200 persones. I això tenia molt pes, amb una gran capacitat política, amb una clara vocació republicana, amb una visió del país completament diferent, i això va afectar directament a l'Avenç. I aquí, per això, en el llibre parlem d'Argemí, una de les grans figures de l'Avenç, d'abans de la Guerra Civil, que va permetre, que era problemàtic també, encabir 200 xavals, que ja sabeu el que significa, fan el que volen, i potser encara dura això. Però era un jovent ardit, impressionantment valuós perquè una societat visqui. I no em vull allargar tampoc. Després tenim un problema, que de resultes de la guerra, aquí s'instal·la una juntes directives fidels al règim. Ah, aquí no es podia fer res. Aquí no es podia fer res. Calia fer una operació de democratització. I aquí és quan surt l'equip a 70. Aquí trobareu la història. L'equip a 70 era un grup de companys, el Jordi Udina, el Llames, també estava jo, en els quals no teníem, estàvem al costat de la junta directiva. Hi havia una finestreta i primera cosa que jo vaig proposar, vaig dir, escolta, posem un plànning. Bueno, s'ho van prendre en plan de cachondeo pur, els de la Junta. Mira, ara han posat una cosa de ferro i amb unes fitxetes que avui dia tindríem, o es tindria naturalment l'ordinador. No? En aquell moment vam començar a doblar la tasca directiva que feia la Junta amb la nostra tasca. Posteriorment vam provocar, vaig poder accedir de president, va saltar mitja junta, al cap de 2 anys vaig presentar la baixa i va saltar el resto de la junta. I aquí vam posar el Llames, que va ser un dels bons presidents de postguerra civil, i el qual, bon amic meu, i que vaig lamentar molt que segurament trobés el seu final aquí. Parlem de la dona, i ja estic acabant, no em passaré de 2 quarts, segur. La dona ha sigut l'ésser humà, la ciutadana oblidada, però oblidada i despreciada per l'Avenç. Tant és així que, ara no us molesteu les dones, perquè vaig llegir un parell de coses. Què diu l'article 3, reglament del Centre Cultural de 1961? Diu, podran ser socios adheridos
en castellà, perquè en aquell temps no anaven per això. Todos los vecinos de Esplugas de Llobregat, Esplugas, no Esplugas, hembras de 18 años. Jo he pensat, home, deixa mirar el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, què significa això d'hembra? I posa animal del sexe femení. Com podeu comprendre, això era un símbol de la mentalitat que havia vingut adherida a la Guerra Civil i havia trencat, fet trossos a la República, que s'havia superat tot això. Encara hi ha un altre, tanmateix, en un article de l'any 66, l'equip 70 va aparèixer el 72-73, va actuar, va aparèixer abans, però aquí trobareu tota la història de seguida i ampla. Figura socio adherido, les dones, socio adherido, hembras de iguales circunstancias a los socios de número. Seguim considerant la dona com un ésser de segona. Què passa? Que quan l'equip 70 puja, agafa el poder, parlo de temes d'estatals, de lluita política, però és així, agafa el poder, llavors què fa? Primer de tot, obrir el pas a la dona, que és una ciutadana, amb igualtat de circumstàncies que l'home, i a vegades bastant més intel·ligents, les coses com siguin. Grans personalitats de l'avenç. Parlo de Pau Pujol i Vila, que és el que ho van muntar, Josep Argemí, els caps del grup excursionista Germanó, Joan Fuster, Roser Artigues, Josep Malaret i d'altres. Joan Brilles, un home inoblidable, un gran poeta. Els músics Joan Tomàs i Pere Manyé, Antoni Llames i molts d'altres. Molta gent que ha lluitat i ha cremat les seves hores en benefici de l'avenç d'Esplugues i del país, de Catalunya. El perquè d'aquest llibre, i amb això acabo, recull 100 anys de la història de l'avenç que hem confegit amb el Jordi Udina, i això crec que és també fer pàtria. És a dir, no volem cap medalla per haver fet el llibre, sinó volem que sigueu conscients, vosaltres que m'escolteu, que estem fent un servei al país, que s'ha de parlar del que ha passat, de la gent de l'avenç, s'ha de parlar de la història, s'ha de parlar d'Esplugues, de les lluites, del que va sortir bé i el que va sortir malament. Els ciutadans d'Esplugues tenen tot el dret per conèixer les vicissituds d'aquesta entitat espluguina. I, per tant, és el llibre que us presentem. I moltes gràcies per la vostra atenció. Hola. Bueno, primer, expressar la meva admiració per la feinada d'investigació que heu fet pel llibre i però també per tota la feina que heu fet i que ha fet tota aquesta gent per l'avenç. I volia dir tres coses molt ràpides. Una era que m'ha ressonat molt tot el que deia el doctor Montserrat quan ha parlat d'arreglar el món des del món nostre, de tenir cura de la ciutat. I ha parlat de justícia, d'igualtat, de democràcia, de servei a la comunitat, de compromís, de bon humor també. I el president de la federació també ha parlat dels moviments de base. I m'ha ressonat molt perquè, com sabeu, i passo a la segona cosa que volia dir, segur que coneixeu que a banda de la Federació d'Ateneus i Casals, de la que ha parlat abans el president, que són més de 180, em sembla que ha dit, no? Ateneus, arreu del territori, segur que en paral·lel també hi ha la xarxa d'Ateneus i Casals, que sí que té un origen diferent, a com ara explicava el Puiggròs, no? Que l'origen dels Ateneus ve més aviat de famílies burgeses que amb bona voluntat aporten part del seu patrimoni a la cultura. Aquesta xarxa paral·lela de la que us parlava té un origen diferent, però en tot cas crec que sí que tenim moltes coses en comú. I sobretot crec que hi ha molta feina que podríem fer, hi ha moltes sinergies que podríem aprofitar, no? Perquè tinc la sensació que en aquesta sala hi ha molta saviesa i hi ha sobretot molta experiència i estic convençuda que tenim coses a portar-nos els uns als altres perquè nosaltres tenim un debat que tenim contínuament sobre la intergeneracionalitat, sobre com fer que els Ateneus i Casals populars siguin més i més intergeneracionals i alguna cosa em diu, sospito, que segurament tota la feina, la gent que feu feina aquí a l'Avenç, tinc la sensació que més d'una vegada potser haureu trobat a faltar gent més jove fent feina per l'Avenç i ara potser m'estic equivocant, però tinc aquesta sensació. I ja acabo, vale?
Volia dir també que el doctor també has parlat de les dissidències, no? De la feina que es va fer des dels Ateneus pel català i la importància d'això. I això juntament amb una presentació, ahir es va presentar aquí a Esplugues també un llibre que es diu Insubmissió, que parla de tota la lluita antimilitar en contra de la mili, i pensava, hòstia, és una mica com el vi, no? Això de la dissidència, que al cap dels anys vas veient el valor que tenia i en canvi en el moment en què hi ha gent que està en contracorrent costa molt més de reconèixer el valor d'aquestes dissidències. Llavors, ja està, volia dir que això és important, que fem una feina en realitat molt similar i que si la deixem de fer, doncs al final només podrem dir allò de que el jutge té raó, que està molt bé la frase de l'obra de teatre. Però bueno, ja està, ja em callo. Moltes gràcies. Dieu una cosa molt, molt certa, per no anar a reflexions generals, que no és el meu, ara no em toca fer-ho, eh? Però això que dieu, el llibre, hi ha tota una part que precisament en Joan Puiggròs ara assenyalava, que és tota l'experiència que va viure l'Avenç amb el grup Germanor, i quan parlava dels joves. I precisament el llibre explica les tensions i la necessitat d'una generositat per part de l'entitat, per dir-ho així, veterana, que en aquest cas era l'Avenç, dels grans, per dir-ho així, la generositat que van haver de tenir per acollir els joves dins seu i també la generositat dels joves per sotmetre's a segons quines dinàmiques. No? I allò va generar realment una sinergia, la paraula que heu utilitzat, i va permetre que fessin moltes coses i fins a arribar a distanciar-se, perquè hi havia un moment, el llibre també ho explica, que van arribar a l'acord de dir no podem anar junts, ara ens convé que anem per separat perquè volem fer una sèrie de coses que no volem que posin en risc unes altres. És a dir, l'experiència, i això s'ha viscut perquè els grans han estat joves, el que passa que moltes vegades no se'n recorden i volen ser mestres quan realment el que haurien de fer és escoltar els que pugen i recordar el que ells feien quan eren joves i deixar espai i ajudar, en tot cas és saber posar aquesta situació de servei, no? I per tant, sense entrar en disquisicions més generals, per dir-ho així, sí que jo puc dir que aquí el que jo he vist llegint el text i treballant el text és que aquesta qüestió que plantegeu ja s'havia viscut, hi havia una experiència molt bonica de veure com es va desplegar i que no s'amaga les tensions i l'esforç que reclama això. No és una cosa tan fàcil com dir, va, ens asseiem i parlem i es resol. No, això cal esforç, cal generositat per a poder suportar aquestes tensions i molta necessitat d'explicar-se internament a cada una de les associacions, en aquest cas que estava una vinculada a l'altra o a cada una de les entitats, perquè per fer això anem junts. I per què? Per fer això altre és millor que potser ens complementem. No? Per tant, no ens trepitgem, però sí coneguem-nos, sí respectem-nos i sí critiquem-nos quan unes coses d'uns i els altres no ens agraden, perquè això és la manera de fer ciutadania crítica i compromesa, que em sembla que és el que tots estem procurant. Moltes gràcies. Bé, jo voldria parlar, aquesta noia molt bé, eh? Bravo. Jo voldria parlar de les dones de l'Avenç, perquè jo sóc una de les que em vaig fer sòcia molt joveneta. Tota la meva família sempre va ser de l'Avenç, el meu pare fins que es va morir tenia el número 0, pobre home, era el primer. I un dia se'm va acudir llegir els estatuts de l'Avenç i vaig veure que tenia voz, però no tenia voto. I llavors em vaig emprenyar molt i em vaig donar de baixa. Quan van canviar els estatuts, em vaig tornar a donar d'alta. I em sembla que són molt poques dones sòcies de l'Avenç. Que jo sàpiga, la meva cunyada, la Montse Udina, que ella encara té més temps, o sigui, fa més temps que jo, i després el que ha dit aquesta noia de la gent jove, aquí, sobretot després de que es va cremar el teatre, hi havia un munt de gent jove, entre tots, bueno, quasi tots eren família, però també n'hi havia altres que no ho eren, que ens vam arremangar,
Vam fer una discoteca amb aquesta sala, que es deia Sílex, per recaudar cèntims per pagar la hipoteca que es va tenir que demanar el préstec per fer les obres, i ens vam arremangar, i aquí hem viscut. Em sembla que en aquella època estàvem més temps aquí que a casa. I he de dir que tothom donava el callo sense cobrar ni un duro, al contrari, encara ens costava cèntims a nosaltres moltes coses. I que ara avui la gent, com deia aquesta noia, la gent jove no ve, per què? Perquè volen, a lo millor volen fer teatre, però volen fer teatre i trobar-s'ho tot ben posadet. I nosaltres no ho fèiem això, nosaltres veníem, fèiem els decorats, buscàvem el moble, anàvem a demanar a les botigues si ens tenien que deixar alguna cosa, i ara no d'això, o sigui, alguna cosa falla. Alguna cosa tindríem que fer aquí a l'Avenç perquè la joventut s'engegués una altra vegada. Només això. Bona tarda, felicitats i moltes gràcies per la seva presentació. Jo, referent a això, volia fer-li una pregunta. Vostès molt sutilment han passat per sobre de les tendències polítiques, de les tendències polítiques que hi havia en aquests centres. No és el mateix els centres culturals pre-conflicte al posterior. Al posterior, tot el tema de centres culturals i de més són arrasats. Vull dir, acabada la guerra, el cop d'estat, els centres culturals són de les primers que es venen a famílies, els locals, es destrueix tota la informació que n'hi ha a l'interior, perquè realment no creuen vostès que els centres aquests culturals tenien un caire bastant republicà. Eren centres republicans. En molts llocs eren centres configurats per treballadors de fàbriques, d'institucions, d'escoles, creaven les escoles. Llavors vull dir, què ens queda de tot això? No queda res. Avui tenim centres culturals que són com aquest, que està molt bé, que és genial, que és perfecte, però on ha quedat tot aquell lligam que tenien cultural, tot aquell lligam de reivindicació, tot aquell lligam que van demostrar durant el cop d'estat defensant una república? Jo crec que es té que dir que hi havia uns en un temps i el resultat en un altre, com podia ser l'Avenç, que és molt important, però realment han perdut gran part d'aquells centres culturals que n'hi havia pre-cop d'estat. És més. Teniu raó en el que expliqueu dels resultats de la repressió i de la repressió sostinguda i repetida. En molts casos va significar la pura desaparició de les entitats i l'espoliació del seu patrimoni. Això els historiadors de la universitat, a l'acadèmia, això s'està treballant per explicar, per recuperar això. En moltes qüestions, vull dir, en associacions, sindicats, ateneus, el patrimoni espoliat, però també en institucions culturals, vull dir, l'escola Blanquerna actualment es diu Instituto Méndez Pelayo, a Barcelona. Bé, ni el nom han pogut tornar, vull dir, i això és una constant. Per tornar a la qüestió, per no fer qüestions generals, que no és el que em toca, i tornar al llibre, el que jo he vist és llegint el text de l'Avenç, que el vaig veure en un estat molt, molt avançat, però vaig poder-lo veure en aquesta part final i, per tant, el conec, vull lloar la feina que han fet els autors perquè expressen amb tota la sinceritat com el centre sobreviu, i aquesta supervivència té un cost. Aquesta supervivència té un cost. El cost
és haver de combregar ideològicament durant un temps amb el règim. Però si es va veient aquí, el tipus d'actes que fan, és a dir, la utilització del règim d'aquest tipus d'entitats. I això, el llibre també explica com això es subverteix internament d'una manera o d'una altra i a partir d'uns certs moments, des del centre mateix i de la gent mateixa, converteix el centre en una cosa diferent, molt semblant o molt més semblant al que havia estat abans de la guerra i de la dictadura. I això està recollit amb les ombres i amb les discussions que hi podia haver, que evidentment es poden perfilar i gent que ho coneix i pot tenir una altra visió d'aquesta dada en concret o d'aquesta persona en concreta. Però això sí que es veu. Per tant, el que vostè diu de que va haver tota una sèrie d'entitats que van desaparèixer, sí, van desaparèixer per la força, no perquè quedessin esgotades i com certes entitats que decideixen ja hem acabat, ja hem fet la feina que havíem de fer o no tenim més força, punt. No, no, per la força van ser dissoltes, van ser expropiades i el seu patrimoni destruït. Això aquí ha passat diverses vegades internament i externament. L'Avenç té la sort de reunir ja més de 100 anys, és una història centenària. I el llibre el que procura és explicar-ho. Si això, aquest llibre, dona peu a reflexions com les tres que hem viscut aquí, aquestes tres reflexions que són valuosíssimes, totes tres, des de les posicions que han manifestat, em sembla que són els reptes que l'Avenç pot tenir per davant. El repte de recuperar el sentit d'una associació popular, el repte de fer de la dona en l'associació, i veus la llista de presidents, per exemple, no? o dels directius, ho entens perquè no es pot responsabilitzar respecte al que feien fa 100 anys, sinó has de veure el sentit, de dir com van poder canviar això i com les dones van lluitar donant-se de baixa o mantenint-se i tornant quan es va... Això és l'altre sentit. I la joventut. I la joventut. Em sembla que són tres reptes per una entitat que si sap posar-se'ls al davant, em sembla que pot mereixer molts anys més de treball. Per al·lusions i per contestar, voldria... M'aixeco perquè és que s'acopla. Fer dues anotacions. Una, el tema burgesia, no? El tema burgesia grinyola i ens fa mal a les orelles, però no tots els ateneus venen de la burgesia. La paraula obrera apareix en moltes entitats. Societat Coral Obrera, Ateneu Igualadí, que té la paraula obrer pel mig. És a dir, la paraula obrera apareix molt. A més, el naixement dels ateneus sí que va haver gent que va posar calés, però hi havia molta altra gent que el que posava era l'esquena, era el llum. Anant a treballar, després de treballar a la fàbrica, per aixecar l'ateneu, hi havia el que posava els diners, hi havia el que posava l'esforç, hi havia el que posava el carro per transportar els totxos per aixecar la casa. És a dir, va néixer del moviment associatiu i va néixer del moviment social. Això pel que fa a la burgesia. Clar, la burgesia catalana, doncs n'hem tingut sort, doncs, que ha fet grans coses, també ha fet grans desastres, però bé, ha fet, quedem-nos amb lo bo. Pel que fa a la desaparició, per sort no hem desaparegut tots. Són moltes les entitats centenàries i tinc el goig d'anar a participar en 150 anys, en 125 anys de moltes entitats. En aquest moment estem treballant perquè, clar, les entitats no van desaparèixer perquè van voler desaparèixer, sinó senzillament perquè van entrar uns senyors a cavall i van dir, a partir d'ara, doncs, tal com parlàveu, doncs a partir d'ara, tot en castellano, i vamos a empezar a canviar les coses i a treure cartells, naturalment a punta de pistola, molt a prop d'aquí, amb el conserge del centre de l'Hospitalet. No van fer falta paraules, senzillament van posar la pistola al damunt de la taula per demanar-li les claus del conserge i va dir a partir d'ara això és nostre.
Vull dir, clar, si et posen la pistola al damunt de la taula, poc tens a dir, no van posar la pluma i diu anem a canviar el nom, no, no, no van posar la pistola i va dir anem a recuperar això. A dia d'avui, encara, a dia d'avui, encara hi ha molts ateneus que no han recuperat la seva propietat, perquè no hi ha hagut voluntat política i portem més de 40 anys de democràcia, entre cometes, en cursiva i subratllada. Portem més de 40 anys de democràcia i no hi ha hagut voluntat política per cap partit polític en què es recuperés el patrimoni del poble, que són aquests edificis, aquests centres culturals, aquests ateneus. En aquest moment estem lluitant a Madrid i estem treballant, les expressions estan correctes, vull dir, no és que m'hagi equivocat, estem treballant amb el govern de la Generalitat, que traurà una llei sobre la recuperació d'aquesta memòria històrica, sobre la recuperació de patrimoni, i estem treballant amb els dos, amb uns per fent esmenes, hem aconseguit des de la Federació d'Ateneus treballar per entrar unes esmenes al govern de l'Estat espanyol per aquesta llei de memòria històrica, i estem treballant amb el govern de la Generalitat per no haver de fer falta de fer l'esmena, és a dir, ja sortim de casa ja ben pentinats, no fa falta que després doncs tinguem que pentinar-nos, no? Ja sortim amb la llei arreglada. No m'allargo més, només això. A dia d'avui encara estem lluitant perquè moltes entitats, i un d'ells, per exemple, no fa pas gaire, va sortir un reportatge, vam aconseguir que sortissin els ateneus a TV3, amb un telenotícies vespre, amb el documental. I va sortir el Centre Republicà, perquè sí, molts tenen un passat republicà. La República va portar una educació doncs, actual, moderna, va portar el progrés. Això totalment d'acord. Doncs el Centre Republicà de Cervera li van dir sí, que això els de l'Estat espanyol han dit sí, vamos a arreglarlo, esto vamos... No, sí, tenéis razón. Us tornem la propietat, 300.000 euros i ho deixem net. Diu, perdoneu, que el Centre Republicà era del poble. Alerta. No ens feu recomprar el que varen construir els nostres avantpassats amb el seu esforç. Bueno, ells ho arreglaven així. Hem tingut sort que han hagut entitats que han pogut anar a recuperar la propietat. Ahir me'n feien esment d'una, que el que passa que no recordo el nom i no vull dir un nom que no sigui. Ahir un altre ateneu va recuperar la seva propietat perquè va portar, doncs, bueno, des dels serveis jurídics estem treballant, es va portar a judici doncs, el govern de l'Estat espanyol, no van compareixer, mala sort, aleshores el jutge va donar la raó doncs, a l'ateneu i va poder recuperarà amb tot el procés d'escriptura, etc, a recuperar la seva propietat. És a dir que a dia d'avui encara estem lluitant per recuperar el patrimoni del poble. Gràcies. Hola, jo bueno, vull dir que la presentació del llibre ha estat molt maca, tots tres ho heu fet molt bé, cada un amb el seu estil, perquè ens hem posat amb una mica seriosos, amb rigut, vull dir, molt agradable. Desitjo que en vengueu moltíssims. I després també vull comentar que el Joan ha parlat del temps que, bueno, que nosaltres érem les hembres. I vull dir que en aquest temps encara existeix una mica això. No en paraula hembres, però sí que se'ns té una mica en segon pla. Les persones gairebé que estem aquí, totes les dones, som grans i això potser no ens afecta tant, però sí els nets i fins i tot alguns fills que estan visquent cara al futur. No estan prou ben admirades. Res més i moltes gràcies. No vaja. Permeteu-me un comentari. Camí, tens tota la raó. I afortunadament, la dona, l'avenç que ha fet la dona, l'acceptació per part de tots els homes, sobretot de la joventut, és imparable, és irreversible. Perquè la dona és d'un altre sexe, jo soc home, tu ets dona, però tens les mateixes capacitats a la teva manera, com jo tinc les meves, així de clar. Per tant, hem de treballar junts.
Hem de lluitar junts i hem de pujar un país junts, les dones i els homes. Doncs ara els autors signaran llibres a fora si en voleu comprar. Penso que Òmnium Cultural, amb una parada que tindrà muntada demà també per Quina l'Avenç, també podrà vendre aquest llibre, i a partir de dissabte en Quina l'Avenç i també en la fira que es munta a la plaça Catalunya també sortirà com a la llibreria. Moltes gràcies per la vostra presència.